dia de Nadal, com sabeu, a la Pompeu Fabra, aquesta festa és una festa per celebrar l'any que hem tingut. Ha sigut un any, com sabeu, turbulent a nivell mundial, però enmig d'un any turbulent, la Pompeu Fabra doncs, ha avançat en un any complicat, que la Pompeu Fabra ha millorat, ha seguit millorant, com ha fet al llarg de tota la seva trajectòria, i aleshores això és gràcies a l'equip humà que tenim. Aquest acte posa de manifest el talent, el valor que té l'equip humà de l'UPF. L'UPF, evidentment, doncs, són uns rànquings, és una percepció exterior, és un model, és un ensenyament, etc. Però tot això, al final, són les persones que tenim a l'UPF. Avui, per exemple, hem fet també un reconeixement a les persones que passen a l'edat de jubilació. Volia recordar que hem posat en marxa el programa Talent Sènior. Té un component de voluntariat, però us diria, la Pompeu us necessita, però és que la societat us necessita i el món us necessita. Amb un agraïment, amb una felicitació i amb uns bons auguris per l'any que ve, moltíssimes gràcies a tothom i bon 2023. Moltes gràcies.